Ara ja sabem que per fer possible la transició energètica necessitem fer una forta inversió en augmentar la xarxa elèctrica, en tecnologies renovables i en intentar aprofitar aquests recursos tan bé com sigui possible. La qüestió és, n'hi ha prou amb això? En realitat, l'escalfament global és només un dels anomenats nou límits planetaris que han establert els experts per identificar les condicions que cal mantenir a la Terra perquè la vida sigui viable a llarg termini. Altres indicadors són el pH dels oceans o l'explotació dels recursos hídrics. Els darrers informes conclouen que actualment ja han superat 6 d'aquests nou límits. El segon corrent defensa la teoria del decreixement, segons la qual cal anar més enllà i aturar el creixement econòmic, ja que aquest és en bona mesura el causant dels problemes actuals. Els defensors del creixement verd es basen en que tradicionalment el creixement econòmic porta associada una millora en les condicions de vida de la societat. Per tant, no podem renunciar a créixer o es produiria una involució inassumible en el nostre model de vida. Els decreixentistes, en canvi, es centren en que el creixement econòmic també està associat a unes majors emissions de CO2 i en general un major impacte ambiental. Per tant, és estrictament necessari revertir aquest creixement. És reversible el creixement de la societat? Cal aturar-lo? Quina ha de ser la postura de la ciència al respecte? Resulta molt significatiu que Nature, la revista científica més important del món, va publicar el 2022 una carta editorial on de manera explícita demanava als economistes superar aquest debat estèril sobre si el creixement econòmic és bo o dolent i centrar els seus esforços en crear una nova economia mundial basada en indicadors del benestar i no en indicadors de riquesa. Així doncs, la transició energètica implica també el debat sobre quin model social i econòmic volem. I cal estar preparats per assumir que algunes de les alternatives poden transformar profundament el nostre estil de vida. Cal, doncs, informar-nos per evitar que determinades agendes polítiques o econòmiques ens imposin la seva solució. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.